María, Madre de Gracia, Madre de Misericordia, de l'enemic protegiu-me. I a l'hora de la mort, rebeu-me. Sobretot que ningú sàpiga que estàs aquí. Què passa, Antoni? Qui és aquesta gent? No es poden quedar aquí tant de temps. Només un parell de dies. Què hauries que fes? Que estiguis abandonats al mig de la muntanya. Necessiten la nostra ajuda. Els alemanys els volen morts. Andorra els arbres tenen orelles. I vés a saber si hauràs d'ara la meitat del poble no està al corrent. Guten Morgen! Que tenim una família de jueus tancats al cap de casa. No deixaré que ningú et faci mal. I jo t'estimaré més que a ningú en tot el món. No t'adones el perill que correm? És el lloc més segur. Més segur per qui, Antoni? Jo no vull haver-li d'explicar mai al meu fill que una vegada vaig matar una família sencera només perquè tenia por. Va detenir ta germana lluny de Jove de Cal Riot. Si no t'haguessis casat amb aquest desgraciat, ara tindries tot el que volguessis. ¿Quién los esconde? ¿Quién los esconde?